Connectar, compartir interessos, generar nous impulsos. Combinar talent per crear serveis innovadors i propostes socials, culturals i educatives innovadores. La finca de la Savinosa està cridada a convertir-se en un gran node de coneixement i creació artística. La Savinosa acollirà serveis estratègics i plataformes de producció i exhibició cultural i els connectarà per generar programes de treball transversal. A més, s'habilitaran espais escènics per la programació de teatre, concerts i dansa, 2 àgores a l'aire lliure, un laboratori per creadors residents i una sala d'exposicions, entre d'altres. La Savinosa buscarà, a més, línies de cooperació amb d'altres equipaments per teixir xarxa en l'àmbit regional i projectar el talent artístic de casa nostra a tot el món. Un hub que aglutinarà serveis educatius i administratius, residències d'artistes i plataformes d'exhibició cultural per enfocar les noves necessitats dels municipis, dels estudiants, dels professionals i les empreses. Un espai d'ús públic singular situat a davant del mar, que millorarà la mobilitat de vianants al corredor litoral i que serà l'hàbitat de centres educatius, projectes culturals i serveis amb un sol objectiu: dinamitzar la societat i la cultura al Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre i el Baix Penedès. La Diputació suma.